A. Son un quart i cinc de dues. C. D. Tres quarts menys cinc de quatre. G. H. Les vuit i 25. J. K. Un quart i mig de sis. M. N. Dos quarts en punt d'una. P. Q. Un quart i quatre de cinc. S. Perdona, ets la Rachel? Sí, sóc la Rachel Woodhouse. Hola, jo sóc la Sara Font. Encantada. Igualment. Benvinguda a Barcelona. La companyia aeronatural anuncia l'arribada del vol AL6732-14-15-16-17-18. Hola, molt bon dia. Vostè és la senyora Garcia? Hola, jo sóc la Sara. No, la senyora Garcia és ella. Jo sóc la senyora Mata. Gràcies. I vostè, qui és? Hola, bon dia. Jo sóc el senyor Masip, de l'Hotel Central. Molt de gust. Encantat.